Doncs m'ha agradat molt que com a escola puguem participar en aquestes sessions de curs perquè mitjançant els curs podem treballar molts valors. Vídeos que veuen que duren pocs minuts, que poden centrar la seva atenció, ens serveixen per treballar moltíssimes coses a l'escola. Ha sigut una sessió interessant, la veritat és que cada curs que hem vist té cosa per després anar desmigant-la a poc i treballar-la